Si Déu és bo, per què permet el patiment humà? Conec gent que sembla que mai no pateix. En algun moment de la nostra vida, tots ens hem fet aquest tipus de preguntes. També pensem que quan patim som els únics que ho fem, com si fos exclusivament nostre, personal. Permet-me que avui intenti guiar-te cap a una altra realitat molt diferent, perquè puguem veure junts que no solament tu pateixes i que Déu realment és bo. A 2 de Corintis, capítol 4, verset 17, Pau va escriure el següent: perquè els nostres actuals sofriments són lleugers i duren poc, però produeixen en nosaltres un pes de glòria immens que no tindrà fi. I aquestes paraules d'ànim les va escriure un home que va passar gran part de la seva maduresa a la presó, precisament per creure allò que escrivia a les seves cartes. El sofriment, tal com el coneixem, forma part de la condició humana. La desobediència a Déu va provocar que ara mateix estiguis escoltant aquest devocional sobre el sofriment. Certament a ningú no li agrada patir, és dolorós, i fins i tot hi ha persones que pateixen cada dia i molt. Ningú sobre aquesta terra n'està exempt, però tots podem trobar descans enmig del sofriment. Cada dia pot semblar una càrrega pesada i arribar a la nit es fa molt difícil. La bona notícia és que aquesta càrrega, que sovint portem sense necessitat, podem deixar-la als peus de Jesús. Tal com ens ensenya Jesús a l'Evangeli de Mateu, capítol 11, verset 28, les càrregues que suportem, el sofriment, no cal que les portem sols. Jesús ens convida a donar-les a ell. Per tant, no és que Déu permeti el sofriment, sinó que ell sap que és part d'aquesta vida, com a conseqüència del que hem mencionat abans. Però en la seva infinita bondat ens ha donat el seu fill estimat Jesús perquè intercedís per tu i per mi i ens alliberés d'aquest pes innecessari. Només aquell que realment pot treure totes les càrregues pot dir-ho. Encara que jo vulgui que no pateixis, no puc fer res perquè així sigui, però sí que et puc ajudar a arribar a Jesús. T'animes a provar-ho? Què et queda per perdre? Et convido a pregar amb mi. Jesús, sé que tu ho saps tot, que estàs al corrent de tot el que duc acumulat a la meva vida i que m'asfixia. El sofriment em pesa i m'impedeix viure. Et demano, si us plau, que et facis càrrec de les meves càrregues. Mostra'm com puc ser lliure d'elles. Guia la meva vida per ser alliberat de tota aquesta situació que m'aixafa. Tu ja vas carregar la creu amb aquest pes. Ajuda'm a ser lliure. En el teu sant nom t'ho demano. Amén. Que tinguis un dia molt beneït.